Passen 8 minuts de les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i avui volem parlar de la colònia Güell, que la tenim ben a prop d'aquí de casa nostra, de Sant Feliu de Llobregat. Ho volem fer amb tot un expert, i ara sabeu per què. Ell és en Josep Padró, autor del llibre La colònia Güell des de dins, història, memòria, opinió, editat per Edicions del Llobregat. En aquest espai dedicat al Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, no volíem deixar l'oportunitat de parlar d'aquesta colònia, com bé sabeu, una de les més importants que hi ha a la nostra comarca, ja veurem si també més enllà. Tenim amb nosaltres avui en Josep Padró. Josep, molt bon dia, benvingut. Hola, bon dia. El Josep, que la colònia Güell per tu és pràcticament la teva vida, no? És la meva vida i la vida de tres generacions anteriors a mi. Per què? Perquè és que el Josep va néixer a la colònia. Sí, vaig néixer, també van néixer els meus pares, els meus avis hi van venir de petits, i els meus besavis van ser fundadors. Molt bé. Com va néixer la colònia? La colònia Güell és la continuïtat o el trasllat de la fàbrica del vapor vell de Sants, que l'havia fundat Joan Güell i Ferrer el 1846, i el seu fill, Eusebi Güell i Bacigalupi, és el que decideix traslladar la fàbrica de Sants a Santa Coloma de Cervelló, aprofitant que hi ha una finca de Can Soler de la Torre, que ja és una propietat dels Güell, i la instal·len allà. Es va trigar molt en poder-la muntar, perquè, clar, és una petita ciutat, no? No deixa de ser un petit nucli poblacional. Sí, mira, l'any 1890 comencen a construir la fàbrica, el 91 ja construeixen les cases, i comencen a viure-hi gent. Per tant, estem parlant que en un any i mig allò va començar a funcionar. D'una manera escalonada. Van anar tancant seccions de la fàbrica de Sants i obrint seccions a la fàbrica de la colònia Güell. De totes maneres, la colònia Güell té un recorregut que es va anar construint també de mica en mica, va anar creixent fins a assolir... Es van ampliant. Es van ampliant tant en nombre d'habitatges com en nombre d'habitants, fins a assolir el miler d'habitants. Per tant, déu-n'hi-do, quan deia un nucli poblacional és que realment estàvem parlant de que podria ser un poble sencer. Sí. I en pobles amb molts menys habitants. Sí, sí, de fet, tant pel nombre d'habitants com per l'autonomia respecte de l'Ajuntament, com per la presència d'equipaments i de serveis propis de la colònia, es pot parlar d'un poble gairebé singular, no? Quins eren aquests serveis que tenien els treballadors i treballadores de la fàbrica i les seves famílies? Sí, la casa, que es pagava un lloguer petit, després hi havia servei d'aigua, de recollida d'escombraries, després enllumenament públic, manteniment de carrers, això pel que fa als serveis. I pel que fa als equipaments, doncs des del primer moment hi va haver-hi una escola... Una escola que, si vols que en parlem, no, tampoc hi va anar la totalitat de la canalla. Va haver-hi el teatre, que al cap d'uns anys es va convertir en l'Ateneu. Hi va haver-hi l'església i després el camp de futbol, el centre parroquial, les escoles de nens i de nenes, etc. Parlem de l'escola, perquè dius que no tothom hi va anar. Sí, perquè, clar, el mite de la colònia Güell és que va estar dotada de bons equipaments i d'escolarització de la mainada des del primer moment. I és veritat que hi havia escola del primer moment, però en els primers anys el 60% de la mainada fins a 14 anys era analfabeta, vol dir que no anaven a escola, perquè la llei no obligava a anar a l'escola per sobre dels 10 anys. Els 10 anys es podien començar a treballar. Però, a més, a la colònia Güell, com en tants altres llocs, es va fer servir mà d'obra infantil per sota de l'edat reglamentària. I és per això que no anaven a escola, clar. No anaven a escola. I, a més, els escrits que havien fet els seus fundadors, concretament el primer director, defensava el treball infantil, perquè deia que havia de ser com a Anglaterra. A Anglaterra s'havia implantat el treball infantil per abaratir preus i millorar les condicions de la competència. No vam agafar el millor model, podríem dir. Pel que fa a productivitat segurament sí, però no pel que fa a drets humans. A condicions socials, no era un bon model i aquí el van implantar fins que les lleis van anar suavitzant, no? Com era la vida a la colònia Güell?
Una vida tancada. Jo parlo de la Torre d'Ivori. Jo crec que les persones, les famílies, deien... no hi ha un lloc que s'estigui perfectament bé. On estem no s'està del tot malament. Per tant, lluitem perquè això sigui, ens vagi el millor possible, organitzem-nos entre nosaltres, fem vida social i intentem treure de la condició que tenim el millor possible. Aleshores, era doncs, el treball a la fàbrica, primer a torn central, posteriorment a torn de matí, torn de tarda, anàvem a cop de sirena, alguns diuen a cop de pito, però esclar, ja primer tocava l'esquella, ja l'àvia, la meva àvia quan tocava la sirena a la fàbrica deia ja toca l'esquella, perquè l'esquella era el que hi havia abans de la sirena elèctrica, sí. No? Anàvem a cop de sirena i tota la vida la portàvem organitzada segons els costums i tradicions de la colònia. El sinó del diumenge, els balls 3 o 4 vegades l'any, el cor de l'església, el cor de claver, els grups de teatre de l'Ateneu, les activitats de lleure i l'esport. Clar, això, depèn de qui li expliquis, el fet de tenir en el mateix lloc de treball la teva vida, no? La teva vida social, la teva vida familiar, pot ser un avantatge, però també un inconvenient. I ho veiem, per exemple, en petits comerços que, malauradament, ara ja s'estan perdent, no? Comerços que a baix hi havia la botigueta, no? I a dalt vivien els propietaris. No sé fins a quin punt això era bo per les famílies, no? El fet de tenir tot a l'abast, però també aquesta incapacitat de poder desconnectar, no? De la vida laboral. O sí que desconnectaven gràcies precisament a aquests serveis? Sí que desconnectaven i la vida social era activa i penso que si ara parléssim amb la gent, poguéssim fer un recull d'experiències, la gent evocaria bons moments. Potser perquè quan penses en el passat recordes els bons moments del passat i tractes d'oblidar-te dels dolents. Clar. De totes maneres, aquesta forma de tenir tot lligat, tot en un mateix pack, això formava part d'un dels principis que regien les colònies. La família dels treballadors estava sotmesa completament a l'empresa per raó de feina, però també raó de... disposaven de casa de la fàbrica, disposaven d'escola pels seus fills de la fàbrica i fins i tot el lleure estava en edificis de la fàbrica. Si un era un treballador reivindicatiu, revolucionari o sindicalista, podia perdre la feina, però probablement no la perderia ell sol, la perdria també la seva dona, els seus fills, clar, i potser els seus pares, i serien expulsats de la casa. Aquesta por, diuen que la por guarda la vinya, aquesta por era el que frenava i el que donava èxit al model colònia. Perquè qui era l'encarregat de mantenir l'ordre? L'ordre es mantenia... fora de la fàbrica, em refereixo? Fora de la fàbrica. Bé, sempre estem dient, a vegades es diu a la colònia, que qualsevol cosa que tu diguessis al cafè, parlant, podia arribar a orelles del director. El món era un món tancat i tot se sabia. I se sabia quina mena de gent eren uns i els altres. El que passa és que durant els 30 primers anys de la colònia no hi va haver-hi conflictes socials, ni les persones es van afiliar als sindicats. Hi va haver-hi una concòrdia volguda o no volguda que va fer que l'èxit del trasllat fos gran. A Sants hi havia un moviment obrer molt fort, a la colònia aquest moviment obrer no es va manifestar per diferents raons. Però sí que suposo que va haver-hi diferents etapes i en alguna d'aquestes etapes una mica de revolta devia haver-hi, no? Sí, el primer moment que hi ha un sector de la plantilla que s'afilia a un sindicat és arran de la vaga de la canadenca. Posteriorment a la vaga hi ha un lockout patronal i el Güell, concretament don Santiago Güell, que era el gerent de l'empresa, tot i que la colònia no havia fet vaga quan la vaga general de la canadenca no hi havien participat, com sempre, no participaven en vagues,
però en canvi el Güell imposa el lockout, perquè es deu amb els seus companys de la Federació Patronal, i no pot dir, jo faig un lockout per tothom, excepte pels meus. I estan un mes i mig. I durant aquell mes i mig de lockout, un sector de treballadors de Sant Vicenç dels Horts s'afilien al sindicat lliure. El que passa és que després s'ho repensen i acaben fent una carta dient que s'han apuntat més per suggestió que no pas per convicció, atès que l'amo dona un subsidi i intenta ajudar els treballadors malgrat que ha imposat un local. I aquesta és la primera situació confusa en la que hi ha un intent de reacció. No arriba fins... La reacció total arriba en temps de la República, quan ja definitivament els treballadors s'afilien a la CNT i també el vot polític canvia, perquè la colònia sempre s'havia votat a la Lliga, que era el partit dels amos. En canvi, quan arriba la República, passen de votar de la Lliga a Esquerra Republicana. Jo dic, s'ha girat la truita. Doncs sí. Josep, parlaves, no? Els de Sant Vicenç dels Horts van decidir, no?, afiliar-se a aquest partit, aquest sindicat, perdó. Hi havia diferents... no m'agrada parlar de guetos, no?, però ja ens entenem, no? Dins de la colònia hi havia diferents col·lectius, diferents... grups de gent, potser per procedència, potser per afinitat política... Sí, això que dius és absolutament cert i per mi justifica o és la base per una part de l'èxit que va tenir l'empresa des del punt de vista social. Primer de tot, porten de Sants una dotzena de famílies, que són molt poques, entre elles la meva. Però a la meva no tirotejaven els directors, ni feien vagues, ni... devia ser una família conservadora. Sí. I tots els que van venir de Sants eren aristocràcia obrera. Eren els que coneixien els oficis, que tenien experiència i que havien sigut seleccionats per l'empresa, confiança a l'empresa. Per tant, eren treballadors i treballadores modèlics, no? Modèlics, per dir-ho d'una manera. Una segona cosa és que el Xavier Güell el que va fer va ser... Això és un fet únic a les colònies, jo crec que únic, va vendre parcel·les de la colònia perquè el que pogués es pogués edificar la seva pròpia casa. I ho va fer amb establiments emfitèutics, és a dir, ascens. Què volia dir això? Que el Güell cedia un terreny, el treballador construïa la casa i pagava un cens cada any per sempre. De totes maneres, hi havia una clàusula al contracte que deia que si el treballador tenia una conducta que no era apropiada pel lloc, l'estibilient, el Güell, podia recuperar, no?, pagant l'indemnització que fos pel cost de la casa. Després es van establir, clar, botiguers i que tenien, ja no eren treballadors, eren famílies que estaven a un altre nivell. Tot això va formar una aristocràcia obrera, que tenien un to, un cert domini. Qui eren els altres? Els altres són els que van venir, possiblement, de moltes comarques diverses, pagesos excedents del camp català, molts d'ells morts de gana. Abans he dit la meva família era aristocràcia obrera. Les altres tres branques de la meva família eren morts de gana, que venen a la colònia, la terra promesa, els hi donen una casa, un sou i mengen cada dia. Per tant, aquest és la resta de gent que no és aristocràcia. I de quines poblacions venien? Doncs fins de 20 comarques diferents. Caram. Sí. Pensava que eren les poblacions més properes a la colònia, però sí, veig que no. Les comarques que van aportar més persones van ser el propi Baix Llobregat, especialment Sant Vicenç dels Horts i Sant Boi de Llobregat, sobretot Sant Boi, que era el poble vinculat a la colònia. I després el barcelonès. Després d'algunes comarques tèxtils que és possible que vingués gent ja feta a la indústria tèxtil. Però després van venir ja de comarques molt... I inclús de València. Bé, és això. I les famílies sortien de la colònia? Sí. És a dir, anaven a Barcelona, per exemple? Sí, Barcelona sempre havia sigut a la prop, perquè l'any 12 es construeix el carrilet, la colònia és del 90, doncs 22 anys després ja tenim un tren que ens posa a la plaça Espanya a Barcelona a 25 minuts de distància.
Per tant, sí que anàvem a Barcelona, però sobretot anàvem a Sant Boi, i no tant a Sant Vicenç dels Horts. Uh-huh. Sant Boi era un poble de 5.000 habitants, Sant Vicenç de 2.500, la colònia potser en aquell moment 800, Santa Coloma, casc antic, un poble de pagès, 250 habitants. Per tant, ja es veu que ni nosaltres depeníem de Santa Coloma, ni el poble vell de Santa Coloma depenia de la colònia. En tot cas, venien a treballar a la colònia. I algun treballador de la colònia treballava de fent hores de pagès amb algú de Santa Coloma. Però tots ens trobàvem a Sant Boi, perquè allà hi havia botigues i allà hi havia tot el que ens feia falta. Però també s'anava a Barcelona. Amb els temps tot això va anar canviant. Ara, clar... Ah, Josep, la teva és la quarta generació, com deies, però segurament el teu cas no és únic. Sí, no sé si hi ha altres... Hi ha algunes famílies que van ser pioneres encara a la colònia, però ja en queden poques, perquè la colònia s'ha anat transformant, sobretot des que va tancar la fàbrica el 1973, es van vendre les cases, els vells van morir, els joves a vegades s'han hagut de vendre la casa i repartir... entre germans, no? I això ha fet que potser més del 50% de famílies de la colònia ja no són natives de la colònia ni van treballar a la fàbrica. Ha canviat tot molt. Què té d'especial la colònia Güell? Ho dic perquè és una de les més importants aquí a la nostra comarca, juntament amb la colònia Sedó, però què té d'especial? Té dos factors especials, a part del volum industrial que l'acabes de citar. El primer és que les colònies normalment van anar a buscar l'energia hidràulica dels rius per moure turbines que moguessin les màquines i d'aquesta manera estalviar-se els costos de carbó que venia normalment del país de Gales i era un cost elevat. La colònia Güell va mantenir la màquina de vapor, que hi havia el vapor vell, amb una potència de 1.800 cavalls entre dues màquines, i per tant van pagar el carbó de Gales tot el temps, fins que l'any 14 es va electrificar. Això és una característica diferencial de la colònia Güell respecte d'altres comarques. I la segona característica és l'arquitectura. Clar, Eusebi Güell era un gran admirador de l'obra de Gaudí, li havia encarregat ja alguns projectes, i quan es va construir la colònia va demanar amb en Gaudí que fes el projecte, però sembla ser que en Gaudí estava molt ocupat amb altres projectes i va dir, no ho puc fer, però si en cas ho pot fer la meva mà dreta, que era el mestre d'obres, Francesc Berenguer i Mestres. Es diu que el projecte de la colònia... el projecte urbanístic, que és de Berenguer, i les cases generals de la colònia. Aquestes cases es va fugir de fer l'uniformisme tipus caserna, que tenen altres colònies. Hi ha cases de planta baixa i pis, amb un jardinet a l'entrada, amb una eixida al darrere, uns carrers amples, i intercalats entremig d'aquestes cases, hi havia alguns edificis singulars que els van fer arquitectes del despatx de Gaudí, com el propi Berenguer, que va fer la cooperativa, que va fer l'escola i la casa del mestre, o bé Joan Rubió i Bellver, un altre gran arquitecte d'aquell moment, que va fer part de la casa de Cal Ordal i la casa de Cal Espinal. I aquestes cases, juntament amb alguns trams de carrers, no tots, ni totes les cases, però uns trams de carrers, el planejament urbanístic i aquests edificis singulars és el que donen el caràcter de colònia modernista a la colònia Güell. Esclar, la cirera del pastís és l'església que va començar a fer Antoni Gaudí a partir de 1908 i que va acabar el 1914 perquè els Güell van dir prou, no continuem. I tot i això... tot i que l'església només va fer la planta baixa, que l'anomenem cripta, sense ser-ho perquè és una planta baixa, malgrat això, diuen que és l'obra més important de Gaudí. Sí, sí. Josep, en aquest llibre, La colònia Güell des de dins, història, memòria, opinió, hi ha moltíssima
informació sobre la colònia, sobre la seva història, sobre la seva gent i la seva manera de viure, però també moltíssimes fotografies. Tot aquest material, com s'ha aconseguit recopilar? És tot fons familiar? També has pogut comptar amb alguns veïns i veïnes de la colònia? Clar, hi ha fons familiar i després el que fa... Al llarg dels anys he anat recopilant totes les fotos que he pogut. He anat a famílies antigues del poble, escolteu, teniu fotos, me les deixeu escanejar, etcètera, etcètera, i així, a mica en mica, sense tenir-ho clar ni proposar-m'ho, era simplement quasi bé per una curiositat, com qui fa col·lecció de cromos, no? He anat recollint una pila de fotografies d'interès i després, doncs, hi ha les fotografies fetes d'actualitat. Recentment, a més, amb aquest fons i amb altres fons personals, a l'Ajuntament s'està fent un fons d'imatge del municipi, que també és de molt d'interès. Molt bé. Quant de temps has trigat en fer aquest llibre? El llibre el vaig fer ràpidament, el que va durar la pandèmia. Ah, o sigui, mentre tothom estava avorrit a casa mirant la televisió o vés a saber què, jo escrivia el llibre. Vaig començar a escriure sense cap mena de propòsit. Al cap d'unes setmanes d'escriure vaig dir, t'està sortint una enciclopèdia. No, t'està sortint una història social, perquè jo havia fet altres llibres, alguns més dedicats a un tema o a un altre, i quan vaig veure que em sortia una història social vaig dir, és que deus voler fer això, i vaig dir, doncs vinga, som-hi. Cap aquí, no? Cap aquí. I llavors, doncs, potser uns 3 mesos devia estar per escriure-ho. Però molt més per recopilar tota aquesta informació i totes aquestes fotografies. El contingut, el coneixement de la història, jo ja el tenia des de feia temps. El tenies ja al cap. Sí, jo no he estudiat mai per fer un llibre. Jo he estudiat i llavors he tingut l'oportunitat de fer un llibre i ja tenia la feina feta. Molt bé. La feina ha sigut escriure, no? Fantàstic. Doncs ja sabeu, la Colònia Güell des de dins, història, memòria, opinió, d'Edicions del Llobregat. Obra d'en Josep Padró, que avui, doncs, amablement ens ha acompanyat aquí als estudis de Ràdio Sant Feliu en directe. Josep, moltíssimes gràcies. Esperem que aquest llibre serveixi per conèixer més a fons la Colònia Güell. Qui no l'ha vist, que ja triga, que és una visita que val molt, molt la pena, i sobretot, com deies, no? aquesta cripta, no? Que no és ben bé una cripta, però que és una de les obres imprescindibles d'Antoni Gaudí. Són d'aquelles visites obligades que tenim ben a prop de casa, aquí a la nostra comarca, i que de vegades anem a fora a viure experiències i a veure altres monuments i de més, i aquí ben a prop de casa nostra en tenim, que valen molt, molt la pena i que es valoren moltíssim. Totalment d'acord. I moltes gràcies. A tu, que vagi molt bé. Bon dia.